sessió d'avui ha sigut per forçar una mica la taula de negociació de conveni, que si més no la taula general està ja constituïda, la sectorial que ha de decidir sobre els temes que ens afecten als bombers i a Guàrdia Urbana són dues taules sectorials que van a banda, encara no s'han constituït. I la nostra proposta és desbloquejar la taula general discutint ja temes puntuals de Guàrdia Urbana i bombers, i això ens ho estan enredarint i és el que hem volgut començar a desbloquejar. No hi hagi la repressió que estem rebent brutal de dos expedients que han incoat a dos companys que estan expedientats i els hi proposen 6 mesos de suspensió d'empleu i sou per un tema d'una pancarta en una manifestació al camp del Barça. O sigui, una cosa completament desproporcionada i fora de lloc. Això dificultarà la negociació, evidentment, perquè no és el clima ideal, i així li hem manifestat amb el gerent. Han produït situacions similars i sempre hem entès que és una mica el joc per part de l'administració per pressionar i amedrentar, però entenem que no és aquest el caire que ha d'agafar la negociació i no era tampoc la forma ni la manera en què s'estaven desenvolupant les converses ni les negociacions. Doncs per un conveni digne, una cosa tan simple com això. Pugen a lo de sempre, que hem fet un mal ús de l'uniforme, quan per nosaltres, ja ho sabeu, els mitjans, que els bombers tenim una identitat i és anar vestits del que som, de bombers, i aquesta identitat no la vulnerem perquè ni fem un mal ús de l'uniforme, simplement el que estem és dient-li a la gent qui som els bombers, o sigui, no volem enganyar ningú.